El nombre de persones sense feina a Terrassa torna a pujar i ha passat a les 14.000 després d'un trimestre de descensos. El febrer es tanca amb 14.097 aturats, 226 més que el primer mes de l'any. L'increment és del 1,6% i fa pujar la taxa fins al 12,5%. En el darrer any, l'atur local ha baixat en 234 persones, un 1,6%. En tot el Vallès Occidental, l'increment de l'atur és de 584 persones, un 1,2%. Es tornen a superar així els 50.000 desocupats i la taxa torna a passar a la barrera de l'11%. En 12 mesos, l'atur comarcal s'ha mantingut gairebé invariable. Només ha baixat en 36 persones, un ínfim 0,1%. La meitat de l'increment al Vallès és a Terrassa, amb 226 aturats. El segueixen Rubí, amb 145 aturats més, i Sabadell, amb 132. A banda de Sant Cugat, Montcada i Badia, a la resta de municipis on ha pujat l'atur, ho ha fet en menys de 20 persones. El col·lectiu de persones sense feina només ha baixat en 5 municipis i en petites quantitats, excepte Santa Perpètua, on el descens ha estat de 57 aturats. La taxa d'atur més alta segueix estant a Badia, amb vora el 18%, i la més baixa a Matadepera, que no arriba al 5%. A Catalunya, l'atur del febrer es situa en les 395.214 persones, un 0,39% més que el gener i un 0,36% menys que el febrer del 2019.